Espanya és la destinació preferida dels estudiants Erasmus. Sobretot despleguem mapa d'Europa dels fletxeta italians, fletxeta francesos i fletxeta alemanys. 10 de les 20 universitats preferides pels Erasmus europeus són espanyoles. Lidera el rànquing la Universitat de Granada, que és la que més estudiants envia i rep de tota Europa. Doncs sí, ja tenim de què presumir. I quines són les destinacions preferides dels nostres estudiants? Doncs tornem a desplegar aquest mapa d'Europa per dir-vos que són fletxeta Itàlia, fletxeta Regne Unit i fletxeta Alemanya. Però atenció, perquè els estudiants d'Erasmus Plus no només poden triar destinacions europees. De fet, el programa reserva prop de 19 milions d'euros en subvencions per finançar projectes de mobilitat amb altres països del món. Les destinacions més demandades són Rússia, Bòsnia i Herzegovina o el Marroc. I una xifra. Les mobilitats amb Amèrica Llatina s'han incrementat d'un 125%. És sentir aquestes coses i entrar-me unes ganes de tornar a estudiar.